Us ho explicàvem a l'informatiu, desembarcament d'Unidos Podemos a Andalusia, on volen esgarrapar vots als socialistes. Fins a 4 vegades més trepitjaran el feu socialista. Nosaltres, quan ha acabat l'acte, hem volgut preguntar a la gent que ha estat aguantant estoicament sota el sol temperatures de 33-34 graus, gent diversa, gent de tot tipus, simpatitzants d'Izquierda Unida, simpatitzants de Podemos, els hem vist amb banderes republicanes, amb banderes comunistes. Doncs el que hem fet és preguntar-los què els hi sembla aquesta coalició i què els hi sembla aquesta aposta clara que ha fet per Andalusia. Yo lo que sé es que las encuestas los han puesto muy nerviosos, sobre todo a los de arriba, a los del IBEX, a los del naranja, al azul y el capullo. Y a las gaviotas. Las gaviotas se te cagan encima y son rapiña. Te digo, lo importante es que la gente tome conciencia. Es verdad que cada vez los andaluces estamos más cansados del cortijo que tienen los socialistas aquí, que nos hacen que en muchas de las materias seamos los últimos de la cola. Bastante contentos, nosotros estamos súper orgullosos de que Garzón forme parte de un movimiento tan importante y que sea de aquí de Málaga. Entonces, ojalá que en los años que quedan siga atrayendo gente de Málaga y la política siga tan activa en Andalucía.